criatura. Déu-n'hi-do, un procés força llarg, a més a més, tenint en compte la situació del país del que estem parlant, d'Haití, que recordem no només la situació complexa o més delicada la té ara, que és veritat, no? Que ha passat per tot un procés de devastació arrel dels diferents terratrèmols que hi ha hagut, el més fort i per tant seguit també d'altres en una escala força elevada. Però més enllà d'això, hi ara un país amb una sensibilitat especial i amb uns sectors de pobresa força amplis o força nombrosos, no? Per així dir-ho realment, l'índex de pobresa d'Haití ja era una realitat latent i en augment des d'abans. Llavors, tenint en compte això, aquest procés d'adopció tan complicat i tan intrincat, a vegades sobta, no? Per què en els països on potser més falta fa que hi hagi adopcions internacionals, o sigui, que hi hagi gent d'altres països que tenen més recursos, sembla que es fiquin més traves? Doncs precisament jo penso que el procediment ara últimament, en el 2009, és quan es va introduir aquesta nova norma per part del degà que ha mort al terratrèmol, del degà de justícia, perquè va fer un viatge i va parlar amb unes persones de la UNICEF, això és el que tinc entès, això és el que em van explicar a Haití, i bueno, se li va comentar doncs, que hi havia algunes famílies europees doncs, que no tractaven gaire bé els nens, i aleshores la solució que... Clar, a mi m'estranya que això entrés en aquesta mena de circuit, vull dir que no fos un boca a orella més que una realitat, perquè realment si hi ha un problema de maltractament de criatures és el propi país el que s'ha de fer càrrec d'aquestes persones. És igual que les criatures siguin adoptades o biològiques, vull dir, el fet és que això és un horror i s'ha de tallar, no? Aleshores, aquest senyor va pensar que la manera de que això no passés era que les famílies coneguessin per avançat a les criatures que havien d'adoptar i que ratifiquessin la seva voluntat d'adoptar-les. Doncs jo penso que tots els passos que s'han anat introduint dintre de l'adopció haitiana han sigut com una mena d'intent, de transparència i de reforçament del procediment perquè la comunitat internacional veiés que realment ells tenien voluntat de que els nens del seu país tinguessin un futur bo, però sempre avalat per una transparència i una legalitat, no? Jo penso que ha sigut per això, perquè mica en mica, des que jo vaig adoptar el meu fill, les coses s'han anat complicant una vegada i una altra. I quan jo vaig adoptar el meu fill, vull dir, penseu que jo vaig fer tota la mateixa documentació que s'està demanant ara, el procediment era més ràpid, potser també perquè hi havia menys gent que adoptava, i l'Institut de Benestar Social és el que és, i els jutjats són els que són, no hi ha més gent de la que hi havia fa 6 o 7 anys enrere, i això també fa que es formi un embut, diguéssim, en la pròpia administració haitiana, no? Per tant, estem parlant que tots aquests canvis que s'introdueixen i que s'endureix aquestes lleis per poder adoptar, és un canvi de 6, 7 anys vista. Sí, sí, sí. Jo crec que amb la visió de que cada vegada s'adoptaven més nens, han volgut posar més controls i més, bueno, a mi ja m'està bé. El problema sí, és que anava a comentar, home, no, controls a mi, està bé, no? A perquè ja t'assegures aquella persona... A mi ja m'està bé, el problema és doncs, que també s'hauria de recolzar l'administració haitiana perquè pogués donar més sortida. Clar, ja veus que diuen de que les famílies abandonen les criatures de forma molt alegre. Això és... Dir això és un total desconeixement de la realitat haitiana. Hi ha moltes mares que moren, tant de sida com de part. Hi ha moltes jovenetes que queden embarassades i, com us podeu imaginar, no totes voluntàriament, o la gran majoria no voluntàriament. I aquestes jovenetes que ja no tenen estudis, que no hi ha feina, que els pares moltes vegades les foten fora de casa, què han de fer amb la criatura, si no poden ni amb elles mateixes? O sigui, de fet, donar una criatura amb adopció a Haití és un acte de generositat, perquè les famílies quan van a l'orfenat van mortes de vergonya, perquè no poden mantenir els seus fills. I quan et trobes amb alguna família biològica, l'única cosa que tenen cap a tu és agraïment.
perquè ells van fer aquell pas esperant que el seu fill, ells pensen que el seu fill és escollit per tu, això no és així, és la directora de l'orfenat qui escull, no? Però ells sempre diuen, et dono les gràcies per haver escollit el meu fill entre els altres perquè li dones una oportunitat, no? Clar, això xoca molt amb la visió que podem tenir de que, bueno, que estaran pues, amb una mena de recança perquè tu tens diners i pots criar el fill. No, no, és tot el contrari. És agraïment, és un alleujament, no? De dir, el meu fill està sa i estalvi, no? Per això comentàvem al principi la necessitat d'entendre la realitat d'Haití, perquè és una... A molts països llatinoamericans a vegades passa, no? Aquest paper de la dona, no? Moltes vegades hem de recórrer el paper de la dona, que queda potser com molt tòpic, però és veritat. Infants i dones, moltes vegades, repetides vegades s'ha anat escoltant, que són els més vulnerables davant d'una societat en conflicte o una mica convulsa, o en situacions de pobresa extrema, com pot ser el cas d'Haití, recordem, ja abans Sí, d'aquest sí. Sí, terratrèmol, abans no? d'aquest terratrèmol el 95% de la gent vivia sota el llindar de la pobresa. Això vol dir $1,25 al dia. Vull dir que més avall que això, difícilment. I el 55% era pobresa extrema, que vol dir menys d'$1 al dia. I a més suposo també inseguretat al carrer, Totalment. el que suposa no tenir un lloc de feina, no tenir aquestes hores treballant i voltant pel carrer, això també genera Sí, conflicte. és un país de no futur. És un país de no futur, com dic jo. És un país on la gent està desencantada, està cansada, molt cansada, perquè és una darrere l'altra que els hi va caient, eh? I aleshores, jo crec que només per aquesta resistència física brutal que tenen, i mental, perquè si no tampoc podrien... Ara s'estan veient aquests casos de gent que treuen després de 15 dies d'estar enterrats, no? I és per això, perquè són d'una fortalesa tremenda a base de, doncs de patir i patir i patir durant generacions, no? Aleshores, vull dir, jo penso que en aquests moments els governs haurien de fer alguna cosa pels nens d'Haití. S'excusen amb les lleis, s'excusen en que hi ha molta inseguretat, però ells saben, i jo també, que si volen poden, que hi ha maneres legals, per suposat, això sempre, que ja hi havia 50.000 nens amb adopció abans del terratrèmol, que aquests nens tenen els seus certificats de naixement, que tenen les seves renúncies dels seus pares, que aquests nens, si no volen parlar d'adopció, doncs que parlin d'una altra mena, d'una altra fórmula d'acolliments, del que vulguin, i que quan passi aquest període de 2 anys que es puguin adoptar. Aviam, aquest període de 2 anys que ve serà terrorífic pels orfenats. Com he dit abans, els orfenats són ens privats de persones, fundacions haitianes o estrangeres que el que fan és acollir infants, primer de tot guarir-los, perquè la majoria arriben malalts o tan desnutrits que estan molt malalts, i xocats. Ja no parlem de les criatures que estan entrant ara als orfenats després del terratrèmol, ja parlem de les d'abans. Aquesta és la seva realitat. Tant si són bebès com si són nens grans, els nens entren xocats, perquè han perdut la família per mort o per abandonament o per cessió, perquè no poden mantenir-los. Aleshores, aquests orfenats, si no és a través de les donacions, de les adopcions, no poden sobreviure. Si durant 2 anys no hi ha adopcions, com s'ho faran? En el millor dels casos, se'ls proveirà de menjar, aigua potable i medicines. En el millor dels casos. En aquests moments estan patint una manca de tot això. Ara, avui. Els orfenes d'avui. Els que estan avui. D'Haití no tenen aigua potable, no No. tenen aliments garantits, no. No. Les directores i directors tenen que córrer amunt i avall per trobar les medicines, per trobar el menjar. O sigui, no hi ha ningú que els hi porti a la porta de l'orfenat el menjar, eh? No. I això no...